Sílvia Anna, candidata de Compromís per Novelda a l'alcaldia. Tinc 35 anys, soc llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques i treballo des de fa 12 anys en l'àmbit del màrqueting i la comunicació. A més, esta legislatura he sigut la portaveu de Compromís per Novelda de l'Ajuntament. Em torno a presentar aquestes eleccions amb la mateixa il·lusió i el mateix respecte que ara fa 4 anys, perquè vull liderar un ajuntament que posi a les persones en el centre de la política municipal. Li proposa a Novelda un govern honest, participatiu i dialogant, que recupere la vitalitat econòmica de la nostra ciutat, que respecte el medi ambient, que aposte per l'educació, per la cultura i que millore la vida de les persones, sobretot d'aquelles més desfavorides. Per aconseguir-ho, compte amb el vostre suport i en un gran equip. Junts farem de Novelda una ciutat imparable.